Ei, hola, bon dia. Episodi 6. És un no parar, això, Jo estic acostumat a One Piece, que de tant en tant hi ha algun episodi així de calma, saps? Hi ha 3 o 4 episodis de... Bueno, però no, aquí sempre passa alguna cosa, sempre. És que és massa sang per mi, tio. Cada episodi, nano. És que... Jo sóc l'Armin, clarament. Vull dir, en la seva situació jo estaria igual, estaria paralitzat. És que entenc perfectament el sentiment de culpa, de que t'havien menjat a tu, l'Eren et salva i l'Eren és qui és mort. Bueno, és mort. Se l'han menjat de moment, No traiem conclusions precipitades. Llavors, ostres, quina ràbia el tità aquell que corre super descoordinat, saps? I que se'n va cap un piló de gent i, per sort, Mikasa fa un atac espectacular i el deixa cau, però que la gent aquella s'estava esperant perquè hi havia un impresentable allà que no els deixava passar perquè tenia la seva mercaderia allà sense poder deixar passar la gent, saps? I llavors la Mikasa li va explicar una mica les coses com funcionen, no? Perquè ho sàpiga. Ben fet. De fet, jo et diria que la Mikasa és el personatge preferit de l'episodi d'avui i també l'Eren, perquè llavors amb el flashback... Quin flashback, I l'Eren de petit... O sigui, m'ha enganyat a mi tot. Quan diu, no, és que m'he perdut no sé què. M'ha enganyat a mi tot. I mira que jo a vegades ho veig a venir, saps, aquestes coses. Però no, me l'he menjat completament. I molt interessant tot el pensament que hi ha dins del cap de la Mikasa, perquè jo seria incapaç de fer aquestes coses. I la Mikasa tampoc ho era. Com ensenyen, com arriba a la conclusió de que ha d'atacar, saps? I la frase de l'Eren, hem matat uns animals perillosos. L'única cosa és que tenien aspecte d'humans. Ara, l'episodi s'acaba també sense saber res de l'Eren, Haurem d'esperar un episodi per veure què passa, suposo, no? Ens veiem demà. Vagi bé.